fins ara he anat molt bé, aquest any m'ha anat molt bé. Si continuo igual, jo estic contenta, eh? No demano per res més. Pues deseo pues trabajo, salud y bueno, si hay trabajo, dinero vendrá, ¿no? No sé, suposo que aprovar-ho tot. 2012, doncs, bueno, que vagi tot bé i poca cosa més, que s'arregli la cosa del tema de la crisi i tot això, que ho veig molt complicat, però bueno, que hi hagi salut i ja està. Salut. Salut? I pau. Bueno, de moment estic molt bé, ara tinc feina, tinc una nena, tot va bé, de moment tot perfecte. Només faltaria que toqués una primitiva o una loteria per acabar d'arreglar-ho tot. Jo, salut i amor. Feina en tinc, cap problema, per la més, tot bé. Salut i treball, per tots, per tots, per tothom. Pues espero, sobre todo, trabajo para todo el mundo. Dinero para los pobres, que tengan mejor vida, que se arregle todo. Y que no sean la gente tan pobre, es lo que deseo. Año nuevo, más suerte. Ay, que espero que toque la lotería.